Esquerra Republicana ha perdut completament el nord. Ara volen multar els ajuntaments que es neguin a empadronar tothom que hi visqui al municipi, independentment de si hi ha proves, de si hi ha domicili real, de si compleixen amb la normativa. Una autèntica vergonya. Per sort, encara hi ha batlles valents com Sílvia Orriols a Ripoll que no s'agenollen davant el bonisme ni davant el discurs oficial. A Ripoll s'ha decidit aplicar la llei tal com és, amb rigor, responsabilitat i sentit comú. En parlarem a continuació. Abans, però, no oblidis prem el botó m'agrada, subscriure't al nostre canal i deixar un comentari amb la teva opinió. Et volem llegir. I ara sí, posem-nos al context. Quina és la llei de la qual estem parlant? Segons la llei de bases del règim local, qualsevol persona que resideixi habitualment en un municipi té dret a estar empadronada, però també s'exigeix acreditar-ho amb documents vàlids. No n'hi ha prou amb dir visc aquí. S'ha de demostrar amb un contracte de lloguer, subministraments, certificat del propietari o comprovació dels serveis municipals. Això és exactament el que fa Aliança Catalana a Ripoll. Han començat a revisar el padró, a detectar irregularitats i a exigir que l'empadronament sigui real, no fictici. Han trobat pisos amb 10, 12 o fins i tot 15 persones empadronades, moltes d'elles sense cap rastre físic. Han detectat empadronaments massius per accedir a ajudes, educació, sanitat o regularitzacions. I això no és una anècdota, és un frau estructural que passa en centenars de municipis de Catalunya. Però només a Ripoll han tingut la valentia política d'afrontar-ho. I ara, què fa Esquerra? Doncs en comptes de copiar el model, en comptes de donar suport als ajuntaments que volen ordre i transparència, volen imposar multes als qui no empadronin automàticament a tothom qui ho demani, sense garanties, sense comprovacions, sense control. Això és gravíssim. Això no és una mesura de justícia social, és una porta oberta al col·lapse institucional, perquè el padró no és només un registre simbòlic, és la base de la planificació municipal. D'aquí surten els diners per les escoles, els metges, l'habitatge social, el transport, els serveis socials, i si s'infla artificialment amb gent que no viu realment al municipi, s'estan robant recursos a la gent que sí que hi viu, que sí que hi contribueix, que sí que en forma part del teixit comunitari. La proposta d'Esquerra és literalment premiar el frau i castigar la responsabilitat. És fer just el contrari del que s'hauria de fer. Per això la Sílvia Orriols ha estat tan clara al seu tuit. Ha dit el següent: en comptes de sancionar a qui vetlla i fiscalitza el padró, heu de multar a qui no el controla ni verifica, o voleu ser un país del tercer món. I és que això és exactament el que pretenen, convertir Catalunya en un país on tot s'hi val, on no hi ha normes, on qualsevol pot aprofitar-se del sistema mentre el català desapareix i la identitat s'esborra. Però Ripoll ha dit prou i cada vegada més municipis ho diran, perquè el model Orriols funciona, perquè controlar el padró és controlar el futur. No volem municipis amb empadronaments massius falsos, no volem ciutats sense identitat ni serveis col·lapsats, volem pobles i ciutats on les normes es compleixin, on les ajudes arribin a qui toca i on el padró reflecteixi la realitat, no la manipulació política. Esquerra, deixeu d'atacar els que fan la feina, perquè Sílvia Orriols no és el problema, és l'exemple. I tu què en penses? Vull llegir-te a través dels comentaris. Prem el botó m'agrada, subscriu-te al nostre canal i visita el lloc web www.xcatalunya.cat. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.